S'amplia el perfil de persones que poden cobrar la renda social. A partir de la próxima setmana també podran demanar aquest ajut les famílies amb un mínim de dos membres que no cobrin els ingressos mínims per subsistir o les persones que visquin soles i rebin pensions no contributives. Fins ara només podien beneficiar-se de l'ajut a famílies sense ingressos i amb menors a càrrec. La consellera Fina Santiago ha explicat que des de l'abril s'han registrat 2.300 sol·licituds per cobrar la renda social. Actualment hi ha 400 famílies que cobren aquesta prestació, que de mitjana és de 685 euros.